Que això és un riu fluvià. Aquest que anàvem ara era el riu de Bianya, de la vall de Bianya. I allà una mica més endavant. Aquesta roca, a més, és bastant densa. I em sembla que això pesa bastant. Fabrí, sí. Però bueno, són races molt agressives aquestes. Mira.